Divendres es va celebrar el cross escolar que anualment organitza el Patronat d'Esports juntament amb les escoles de primària. 1.200 nens de 6 a 12 anys van passar un matí esportiu al Parc Pompeu Fabra. Tot i ser encara temps d'hivern, el lleu vent present i la baixa humitat dibuixaven un matí primaveral. Com es dedueix d'aquests testimonis, en aquesta jornada competitiva s'hi afegien també les ganes de participar i de passar-ho bé. Mentre uns grups competien, els de les altres categories podien exercitar-se fent estiraments i escalfament en una zona assignada a l'efecte. Els participants duien un dorsal d'un color identificatiu de cada escola, el vermell corresponent a l'escola Corbella, el groc a l'escola Graners, el verd al Mil·lenari, el blau a les Aigües i el taronja a l'escola Can Manent. Les curses discorrien per dos circuits, un de 300 metres, el que els alumnes de primer i segon havien de completar una volta, i un de 400 destinat als de tercer i quart. Els alumnes de cinquè i sisè havien de recórrer una volta al circuit curt, seguida d'una altra al llarg. I després de la cursa, la manduca. Calia reposar energies, cosa a la que ningú no hi va renunciar. Les curses van anar transcorrent sense incidents remarcables i es van poder veure guanyadors i guanyadores per un ampli marge sobre els seus perseguidors i finals més apretats, que van donar emoció i van aixecar les passions del públic. Els premis destinats als 5 primers de cada categoria s'entregaran coincidint amb la cloenda de l'aula esportiva al pavelló d'esports, en data encara per determinar.